Aquest cap de setmana, els millors artistes urbans nacionals i internacionals es donen cita en una trobada que transformarà els antics en cants vells. Us convidem a participar a Ús Barcelona. I és que aquest esdeveniment no vol ser només una mostra d'art de carrer, sinó que tothom podrà prendre part en workshops, veure exposicions, adquirir peces d'art i assistir a tallers. La cartellera teatral compta aquests dies amb un duel interpretatiu d'alçada. Pere Ponce i Juanjo Puigcorbé protagonitzen Si supiera cantar me salvaría, El crítico. L'obra, escrita per Juan Mayorga, ens presenta un diàleg entre un autor teatral i un crític implacable, a través del qual els dos protagonistes tractaran temes tan universals com l'art i l'amor. Amo a una mujer de un modo que usted ni siquiera podría imaginar. Un any més, Barcelona es converteix per uns dies en la capital del crim literari i és que arriba una nova edició de l'ABC Negra. Enguany, la trobada de novel·la negra de Barcelona atorga el premi Pepe Carballo a Andrea Camilleri, creador de Salvo Montalbano, en una edició on també prenen protagonisme el cinema i el blues. I si Barcelona és capital de la novel·la negra, aquests dies també ho és de la moda. Encara sou a temps de visitar la passarel·la 080. Aquests dies tenen lloc les darreres desfilades i no oblideu que el certamen compta amb l'Open Area, un espai comercial on trobareu moda, calçat i complements. Teniu moltes opcions per passar el millor cap de setmana. No les desaprofiteu!